4, creuem, descreuem, taló, punta, taló, canya, patada i al punt, diagonal, 2, 3 i escap, jazzbox, piquet, punta, enrere, taló, baixem, taló, baixem, patada, punta esquerra, patada, punta dreta, patada, clavem, talons, i tornem a començar. Tal com estem, 1, 2, 3, 4, creuem, descreuem, taló, punta, taló, canya, patada i el hook, diagonal, 2, 3 i escap, jazzbox, piquet, punta dreta, punta esquerra, taló dret, taló esquerra, patada, punta, patada, punta, patada, clavem, talons, comencem, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, diagonal, 3, 4, jazzbox, 7, 8, punta dreta, punta esquerra, talons, 8, patada, punta, patada, punta, patada, clavem, talons, comencem, creuem, descreuem, taló, punta, taló, canya, patada, hook, diagonal, i escap, jazzbox, 2, 3, i punta dreta, punta esquerra, taló dret, taló esquerra, patada, talons, i tornaríem a primer any a parell de cosa d'aquesta, eh? Però el bon és, al final que hem marcat talons, doncs marquem uns altres talons, talons, i sortim amb diagonal dreta, diagonal esquerra, fent 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i anem enrere fent les puntes, allò, punta dreta, punta esquerra, i ara dues puntes girant, punta dreta i punta esquerra, això seria el pont, eh? O sigui, final del ball acabem amb talons, i el pont comença amb uns altres talons, talons i diagonal, i 1, 2, 3, i 1, 2, 3, i punta dreta, punta esquerra, punta mitja, i començaríem de nou el ball. Això ho farem a la tercera paret, mira cap allà, i tres parets més, i en aquesta paret d'aquí. I 1, 2, 3, 4, i diagonal. Belong.